Ens acompanya via telefònica el president de l'Associació de Municipis de Catalunya i alcalde de Deltebre, el senyor Lluís Soler. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. La primera qüestió és, el govern s'ha posat en contacte amb el món local per veure com es coordina tot aquest control d'accessos als municipis, com funcionarà aquest confinament de cap de setmana? Bueno, en tot cas, des del món local hem sabut la notícia de les noves mesures i restriccions aquest migdia per la roda de premsa del govern, cosa pues, que lamentem, perquè ens hagués agradat una vegada més i pues, participar activament abans de prendre's les mesures. En qualsevol cas, ara acabem una reunió amb la consellera de Presidència, a qui li agraïm, no? Pues aquesta reunió per a poder aclarir tots aquests dubtes que ens havien suscitat després de la roda de premsa del govern, però entenem que com a municipalisme, com a representants de la ciutadania, com a alcaldes, alcaldesses, no podem rebre les notícies per les informacions de la premsa, sinó que també hem de ser partícips, perquè en definitiva som els ajuntaments qui estem fent escut amb la ciutadania per poder buscar mesures efectives de prevenció, de control i de treball diari per erradicar també les cadenes de transmissió del Covid i, per tant, hem de ser més partícips de forma més coordinada i efectiva amb les decisions del govern. I en aquesta reunió telemàtica s'ha posat sobre la taula aquesta demanda de com s'ajuda les policies locals per poder fer front a aquestes restriccions. No sé si hi ha hagut coordinació amb el cos de Mossos d'Esquadra. En aquest cas, com dic, hem acabat ara mateix una reunió que hem començat a les 5 de la tarda amb la consellera de Presidència per aclarir pues, totes aquelles coses que s'han suscitat des de la pròpia roda de premsa del govern avui al migdia. Amb el tema de les policies locals i Mossos d'Esquadra, amb aquesta necessitat de coordinació entre els cossos de seguretat per a una bona prevenció i una bona pedagogia i acompanyament a la ciutadania amb tots aquests confinaments i restriccions que també s'engegaran a partir de demà amb la publicació del DOC. Això va ser un tema que vam parlar diumenge. Diumenge vam tenir una altra reunió amb el govern, amb la que hi havia també el conseller d'Interior, el vicepresident i la consellera de Salut, a més de la consellera de Presidència, i vam citar de manifest la necessitat de poder coordinar efectivament les policies locals amb els Mossos d'Esquadra, amb el cos de Mossos d'Esquadra, i també a nivell de molts municipis que no tenen policies locals i que tenen vigilants de seguretat. Així mateix, nosaltres avui hem preparat, veient aquestes noves mesures, avui hem preparat una nova sol·licitud de reunió a la Conselleria d'Interior, independent d'aquesta que hem fet aquesta tarda amb la Conselleria de Presidència, per tal d'abordar pues, totes les mesures de coordinació possible. Tenim, i diumenge, el propi conseller d'Interior es va ficar a disposició d'aquesta coordinació, va dir que ho engegarien, i a més es va ficar a predisposició als municipis, i per tant, pues, avui hem preparat aquesta sol·licitud, ara, per tal que demà puguem engegar, no? Pues, quan creguin oportú, pues, veure aquesta necessària coordinació entre Mossos i policies locals, vigilants de seguretat a molts municipis, i que tot això pues, pugui tindre els efectes que tingui amb la major diligència i rigor, que és el que ens pertoca en aquests moments d'especial fragilitat. Més enllà del confinament perimetral dels municipis, també hi ha més restriccions, activitats esportives, activitats culturals. Com s'enfronta això des del món municipal? És a dir, es pot garantir aquests tancaments? Com es pot resoldre les inquietuds dels sectors? Amb moltíssima preocupació, perquè entenem les mesures de salut pública per a trencar aquestes cadenes de transmissió, però també entenem pues, que el sector de la restauració i els bars, no? I els centres estètics estan patint des dels dies que es van fer tancar, no? Pues aquesta situació, no? I aquest perjudici que ens costarà moltíssim reactivar-los, però a més ara s'agreuja pues, amb el sector de la cultura i el sector de l'esport, dos sectors pues, que havien utilitzat moltes mesures de seguretat prèvies també. I, per tant, tot això s'ha de fer. Nosaltres acceptem les mesures perquè entenem que són mesures que venen avalades pels comitès tècnics del PROSICAT i que, per tant, són mesures que s'han de tirar endavant. El que costa a partir d'aquí és fer aquest acompanyament necessari pues, a tots els sectors afectats, a totes les persones afectades, amb una necessitat de compensació suficient i necessària. Moltes vegades parlem no, pues, d'ajuts compensatoris a tots aquests sectors de restricció o de tancament. I moltes vegades aquests ajuts compensatoris, pues amb la pròpia xifra, després també es veu que són insuficients. Per tant, el que nosaltres hem demanat en aquesta reunió ara amb la consellera de Presidència
també la vam demanar diumenge amb el conseller d'Economia i Hisenda i vicepresident del govern, és que sobretot fiquin a disposició el propi govern, que fiqui a disposició dels sectors restringits o tancaments aquells ajuts compensatoris econòmics necessaris per poder ressorgir amb garanties. No podem permetre'ns que després d'aquesta crisi sanitària la crisi socioeconòmica que derivi sigui irreversible. I per tant això s'ha d'actuar amb la màxima celeritat possible, així com també els propis ajuntaments. Avui hem tornat a reclamar, i diumenge també ho vam fer, aquest fons de cooperació extraordinari que demanem des del món municipal per tal de poder compensar totes les mesures i totes les derivades de la pròpia crisi sanitària, que no són poques. Els ajuntaments estan fent d'escut en tots els sentits. Hem suspès taxes, hem suspès impostos, hem suspès taxes, hem donat ajuts i, a més, no tenim cap tipus de retorn d'aquestes mesures que estem aguantant amb les pròpies hisendes locals i que van en detriment dels serveis públics que reben la ciutadania dels respectius municipis. Senyor Lluís Soler, moltíssimes gràcies, president de l'Associació de Municipis de Catalunya i alcalde de Deltebre. Moltíssimes gràcies per atendre els micròfons del Notícies en Xarxa. Gràcies i adéu-siau. Moltes gràcies a vosaltres. Fins ara.